Benvinguts i benvingudes a un nou vídeo per al canal. Espero que estigueu tots molt i molt bé. Tenim aquí el 5è riu en carn i ossos, eh? No és videotrucada. Venim de TV Girona, no us mentirem. En Xico s'ha canviat s'ha tret la sudadera perquè no es vegi a tot arreu de color groc. I res, estem aquí per fer la prèvia de la històrica classificació de l'Espart Girona de final a 6 a Saragossa contra... Bé, que jugaran aquests quarts de final contra el Reyer Venècia. Primera vegada que es troben aquests dos equips i bé, crec que hem de posar una mica de context de tot plegat. Estava editant el vídeo i m'he recordat una cosa. Teniu la guia de la final a 6 de Girona Mèdia a la descripció. Tot el que necessites saber d'aquesta final a 6 la trobareu a la guia. Reportatges, anàlisis dels equips, plantilles, històries de Roberto Íñiguez, moltes coses. Lo teniu a la descripció. Us la podeu descarregar gratuïtament. Abans de començar, recordo, sisplau, deixa el teu like, que ajuda molt al projecte, subscriu-te al canal i també digues qui creus que guanyarà el partit entre el Venècia i l'Espart Girona i també l'Eurolliga. Ho vull llegir als comentaris. Dit això, benvingut a casa meva, Francesc, Xico. Moltes gràcies, Jan. És un plaer que m'hagis obert les portes de casa teva i, doncs, a més avui, que em tocarà parlar per tercera vegada després de gravar al matí el podcast del 5è temps a Girona Mèdia, ara quan deies TV Girona, i doncs ara estem ja gravant el podcast per gent de bàsquet, o sigui, em tocarà parlar 3 vegades avui del Reyer Venècia, per tant, doncs ho hauran de fer. Sí, fem una mica de prèvia. Ara estem aquí, tenim la web de l'Eurolliga i veiem les votacions i li donen 80% de favorit a l'Espart Girona. Jo, per mi, que aquí han entrat tots els aficionats a l'Uni, o alguns, perquè hi havia 70 i pico vots, crec que eren, i la majoria deuen ser de l'Uni, perquè si mires de ser una mica objectiu analitzant la situació de l'Uni i del Reyer Venècia, que arriben doncs, en moments diferents, ja no només a nivell físic, sinó també doncs, de la temporada. De fet, el Reyer Venècia ja està jugant finals de play-off de la Lliga Italiana. Llavors, doncs, jo crec que aquest percentatge seria bastant diferent. Clar, nosaltres ho tenim des de la nostra perspectiva, sabent que l'Espart Girona té les baixes de Marta Canella, d'Erika Carter, que Axel Merson no pot jugar, Chloe Bibi tocada, Laura Quevedo tocada. Clar, per nosaltres el partit és molt diferent. Aquest partit jo crec que te'l trobes al desembre i sí que potser és un 80-20 i sent molt generós, vull dir, sent molt generós per l'Uni. Podria, és que de fet el Reyer Venècia ha estat un equip més potser el que es podia esperar de l'Uni aquest any en el seu retorn a l'Eurolliga. Ha estat un equip que ha tingut els seus partits perduts, però ha estat un equip que els partits que ha perdut els ha perdut per diferències mínimes, ha estat molt viu sempre davant tots els rivals, i mira que ha hagut de jugar contra Fenerbahçe, ara Galatasaray no ho tinc a la ment, però diria que també. En definitiva, contra rivals molt complicats, contra Casamont Saragossa juraria que també. Llavors, doncs, és un equip que planta cara, que a nivell defensiu és molt dur de superar, i això és el que em fa patir més ara en comparació amb l'estat amb el qual arriba l'Uni a la cita europea. Anem a parlar de jugadores. Jo t'havia dit Kayla Charles, però tu tens especial devoció per una jugadora que és Ivana Jokic. Sí, és més, faig un petit spam del que per mi és la meva pàgina plantilla, que ja m'he fet per la temporada que ve. Atenció, pàgina plantilla, va. Que m'agrada jugar-hi per aquestes alçades, i sabent doncs, que jo sí l'any que ve no la tindrem, doncs perquè està a l'NBA, ja he firmat per Project B i tal. Sí. Doncs jo veig en Ivana Dokic el relleu de la lituana, sí, Dokic. Així tenim, clar, però és una jugadora molt més madura. Sí, té la meva edat, 28 anys, els dos som del 97. Ets un madur. Sí, exacte. Aquí a l'Eurolliga el veig que la posen com a base,
actua més d'escorta, però bueno, també et pot arribar a fer funcions de base si s'escau. És una jugadora doncs, que ja la porto seguint fa bastantes temporades i tinc bastanta debilitat perquè trobo que a nivell estètic doncs, és una jugadora que s'agraeix de veure, Sí. Tècnic doncs evidentment també, és vital per la generació de joc del Rayo Venècia i penso doncs, que per mi sí que hi ha grans noms com doncs, Kayla Charles, Holmes, bueno, Lorela Kovacs i de més, però per mi Dokic és la peça angular d'aquest Rayo Venècia. Una clau perquè l'Espart Girona pugui... Mira, ho deia Roberto Iñiguez abans de viatjar cap a Saragossa i de fet jo pel que he anat veient i evidentment doncs no hi portaria el contrari a Roberto Iñiguez, però també pel que he vist jo d'aquest Rayo Venècia és un equip molt físic que li agrada molt doncs, anar a tallar les línies de passada, que doncs, ofereix molta versatilitat defensiva i evidentment doncs, també en atac també es nota la mobilitat dels interiors. Llavors jo trobo que l'important és saber retenir la pilota, intentar doncs, minimitzar al màxim el volum de pilotes perdudes perquè no passi doncs, per dir algun cas no gaire llunyà, però que sembla que ja quedi molt lluny per la bona dinàmica amb la que s'arriba després d'aquests dos últims partits guanyats, però que no passi com el que va passar contra Perfumeries a venir de la Copa. Ja em fa patir perquè és un equip que em recorda una mica el partit que va fer Perfumeries de Tarragona. Ja, sí. Amb el que expliques i amb el que he pogut veure jo, que preparant-me el partit de demà per la ràdio, ja t'entenc què vols dir. I una mica el que ha explicat Roberto, amb aquestes petites que t'apressionen molt la pilota i que te posen complicacions. Sí, és que a sobre són jugadores físiques, el mateix cas de Kayla Charles, aquí també la posen de base, està jugant de l'E, de fer la base titular és Mariela Santucci, pel que he anat veient jo els 4, 5, 6 partits d'aquesta temporada. Kayla Charles és un exterior superpotent que ataca molt bé de fora cap a dins, també pot jugar al pal baix perquè físicament doncs, és molt poderosa per la posició en la que juga i llavors també és un gran argument ofensiu del conjunt italià. Va, ens anem a percentatges. Jo te dic un 60-40 per l'Uni. I hi ha molt d'ànima, de cor, del que hem parlat a Televisió de Girona, de l'Espart Girona lluitant per una mica que el va explicar Roberto també a la prèvia, de les ganes que tenen les jugadores i l'esperit de lluita que tenen. Crec que per l'Espart Girona, en la situació que es troba, pot arribar a ser un factor positiu si les jugadores són capaces d'entendre que o tiren del carro físicament i de aquí estic jo, saps? És una mica una raó que no té gaire sentit en aquest bàsquet i en aquest nivell, però que ha de marcar diferències quan tens una plantilla tan curta ara mateix. Sí, jo és que... Estàs més pel Venècia que per l'Uni. No. Potser encara veig lleugerament favorit l'Uni. Vale. Potser en lloc d'un 60 et diria un 55, també perquè hi ha el tema físic doncs, que ja portem acumulant diverses setmanes, que en Roberto no para de mencionar-ho a rodes de premsa, inclús ho va dir en aquesta última abans d'anar a Saragossa. Llavors, evidentment, que també en aquest tipus de tornejos on hi ha tant en joc, on jugues contra equips de tan alt nivell, doncs les rotacions, vulguis o no, ja s'escurcen de per si. L'Uni té 10 jugadores disponibles comptant Anna i Berta Ribas, i Ainhoa López, que llavors potser ja és la següent amb menys minuts dins la rotació habitual de l'equip. Llavors veurem com controla aquest minutatge Roberto, però al final jo penso que dels 6 equips, o potser Casa del Món per com està compensada la plantilla, serà qui podrà rotar més, però penso que seran en tots els equips unes rotacions curtes, de 7-8 jugadores. Dit això, ens anem ara ja a fer una mica de bràquet. De bràquet, el que ens agrada a nosaltres a bràquet. També ho podeu deixar en els comentaris. A mi això del bràquet, veient l'últim precedent de la Copa, no encara de puta gràcia fer-ho. L'Andes Saragossa, va. Saragossa. Jo també, i a més també perquè ha sortit a diferents mitjans que l'Andes té diferents baixes a la zona. Sí, té a Camil Droguet,
que és escorta titular. Base escorta està per allà juntament amb l'Aigla Alacant i llavors el vencedor d'aquest duel juga contra el Galatasaray, que arriba amb les baixes de Tejo Black, que és una base que l'any passat estava a Praga i de fet portava molts anys al Praga, i que doncs per tant va guanyar l'Eurolliga. Doncs ella no hi serà, tampoc hi haurà la capitana Cora Yamaner, és un exterior clau Quina sort que té el Saragossa. per la rotació de l'equip, i a més Awa Cuyer, aquesta sí que hi serà, però jugarà amb màscara. Totes aquestes lesions van sortir després dels play-offs de la Lliga Turca, que ja s'han acabat i que va guanyar el Fenerbahçe. I aquí... Saragossa Gala, diria... És que Saragossa hi haurà tot el Príncipe Felipe a reposar, Jo veig final turca, ja t'ho dic ara. Jo no me mullaré. Jo contra la Copa de la Reina em vaig flipar, em va sortir fatal. Jo aquí vaig amb el clar favorit, que és el Fenerbahçe. Jo crec que el Saragossa guanyarà. O sigui, la meva final és turca i guanya Fenerbahçe, i la teva és Saragossa-Fenerbahçe. Sí. I Eurolliga per... Fener. I tercera posició per Une. Vale, vinga, va, t'ho accepto. Aquest és el bràquet de Marta Xargay. Francesc Fernández opina el mateix que Marta Xargay. Última hora. És que l'Uni va molt així, potser d'underdog per com arriba a nivell de baixes i tal. Sí, però el nivell és... Perquè, de fet, de tot aquest seguit de llegendes del bàsquet europeu, ja no només femení, perquè també hi havia Víctor Claver, bueno, varis noms, ara no recordo ben bé qui més, només ni recordar que era Marta Xargay, però només havia vist una d'aquestes jugadores o jugadors que posava l'Uni dins del podi. Està clar que serà molt complicat, perquè si és tal i com jo dic, doncs la lluita pel tercer lloc serà entre Uni i Galatasaray. L'Uni, les dues vegades que ha jugat contra Galatasaray aquest any, ha perdut. Ja portarà 2 partits a sobre per jugar el partit de diumenge, per tant, més desgast físic. Llavors, bueno, sí que pinta complicat, però aquí sí que per aquesta lluita pel tercer lloc doncs tiro més d'acord que no pas d'objectivitat. Doncs res, aquesta és la prèvia de Gent de Bàsquet per la històrica final a 6 de l'Espar Girona, que recordem-ho, el primer equip català en arribar a una fase final de l'Eurolliga femenina. Espectacular. En el bàsquet masculí hi ha la Penya, hi ha el Barça, i en bàsquet femení només l'Espar Girona. Jo vull dir una cosa, si em permets, abans d'acabar. Endavant. Que del Fener també arriben baixes. Sí que hi ha el fitxatge de Brian Stewart, Vale. però quan va acabar la Lliga Turca, Kyla McBride se'n va anar cap a casa seva uns dies, suposo, als Estats Units, i no sé en quin moment, no sé si durant el vol o ja estan allà als Estats Units, ho vaig llegir per xarxes, però ara ja no me'n recordo bé, però va patir una lesió auditiva que ha fet que hagi de... És veritat, t'ho vaig llegir. Que hagi hagut de passar per quiròfan, i això la van operar als Estats Units. Per tant, ara mateix no està ni a Europa i no està ni concentrada aquí a Espanya amb el seu equip. La presidenta del Fenerbahçe vaig llegir que havia provat per tots els mitjans que Kyla McBride pogués estar amb l'equip almenys per intentar donar recolzament i tal. Clar, amb una operació a l'oïda no pot volar, per motius evidents. Suposo que devia mirar tema creuers i així, però al final tampoc ho devien veure viable pel motiu que fos, i doncs... no estarà ni a Saragossa. No estarà ni a Saragossa, Kyla McBride, una de les millors escortes dels últims anys dins el panorama internacional. O sigui que, bueno, és una baixa important, però si anem a repassar la plantilla de Fenerbahçe... Sí, és el que t'anava. Bueno, ja sembla que han de ser clars favorits igualment a portar-se a l'Eurolliga. Juguen un partit de... avui mateix. Avui juguen un partit contra la Perfumeries Avenida. Per agafar rodatge, vull dir, és que és com... una mica sobrades. Jo crec que és perquè Brian Stewart agafi rodatge, no perquè ells agafin rodatge, perquè al final, bueno,
portaran una setmana i mitja sense competir. Però bueno, encara els haurà anat bé per descansar, per doncs, potser treballar alguna cosa nova de cares a aquesta fase final i ja està. Però jo crec que va més encarat per Bryn Stewart, que doncs, torni a agafar una mica de rodatge abans de les semis. Doncs res, fins aquí el vídeo d'aquesta prèvia, a veure com va, si encertem aquesta vegada el bracket, i com us he dit abans, teniu la guia de Girona Mèdia amb tot el que heu de saber de la final A6 a Saragossa, que l'hem escrit entre els dos, hem fet un 70-30, podríem dir, més o menys, el 70 seu i el 30 meu, i res, de veritat, molt recomanable aquesta guia, ha quedat molt xula, la teniu a la descripció. Subscriviu-vos al canal, al like, i digues qui guanya l'Eurolliga femenina aquest 2026. Que vagi molt bé! Adeu!